Se'm sent? Sí. Bueno, abans de res, agrair-vos l'assistència i que ens hagi convidat per poder expressar el nostre testimoni. Em disculpareu si en algun moment doncs, em emociono o em poso nerviosa, però és la nostra vivència aquesta. Jo, com que desconeixo el que vosaltres sabeu de la nostra situació, és evidentment que el president Puigdemont és una persona molt coneguda, d'Adrià Carrasco, el nostre fill, aquí està el seu pare, el meu germà també. És una persona que fins al 10 d'abril de l'any passat, de l'any 2018, era totalment anònima, era una persona que feia la seva vida, discreta, tranquil·la, i com que desconeixo, em permetreu que abans de llegir-vos un text que us he portat, doncs que faré una pinzellada de la nostra situació. D'Adrià és un noi que en el moment dels fets té 25 anys, ell viu a casa, ell és un noi que té una feina estable, té una feina fixa, té uns estudis, ell és tècnic de so, és un noi, som d'Esplugues de Llobregat, nosaltres, un noi sempre molt involucrat en les causes justes que ell pensa, involucrat en altres moviments socials dins del poble, del barri, i com tants altres joves, i no tan joves d'aquest país, al voltant de l'1 d'octubre es constitueix a dins del nostre municipi amb els CDMs. Vale? Ell, amb uns valors molt arrelats, dels quals com a mare i com a pare ens sentim profundament orgullosos, amb uns valors arrelats de justícia, de solidaritat, de mirar el bé comú i no el bé personal, doncs ell s'involucra en totes les accions que es produeixen durant l'any passat, perquè aprofundir més, no, el 2017. L'Adrià forma part dels CDRs d'Esplugues i juntament amb altres persones mobilitzades, doncs ell participa en uns talls d'autopista, sonadament coneguts posteriorment, amb l'engegament de peatges, en moments de convulsió política i convulsió social, i ell participa en aquestes accions. I el 10 d'abril el que succeeix a casa nostra és un daltabaix, és com si un llamp ens caigués al cap. Això ho descric, no sé què deu sentir una persona quan li cau un llamp al cap, ho ignoro, espero que no em passi mai, però nosaltres realment tenim aquesta sensació. El seu pare marxa d'hora de casa, treballa al port, a la matina, se'n va d'hora. L'Adri dorm, l'Adri l'abril del 2018, ell vivia a casa encara amb nosaltres, i que és veritat que amb 25 anys doncs, ja estava, no?, buscant pis, buscar un pis per compartir. Però bueno, ell dormia a casa i a les 7 del matí doncs, sona fortament la porta de casa nostra, colpeja la porta molt fort dient que era la Guàrdia Civil. Faig un bot al llit, miro per la mireta de la porta, del replà que dona l'escala, i em pensava que estava somiant. Encara a hores d'ara penso que és un somni allò que va passar, perquè és d'una intensitat, és un xoc, jo crec que és un xoc. Bueno, el replà de casa nostra estava completament ple de guàrdies civils, tapats, amb la cara tapada, armats. Jo en aquell moment, i aquí vull enllaçar-ho amb la pregunta que heu fet, que què s'emporta i com decideixes marxar. En aquell moment, jo al sentir això i veure veritablement que hi havia la Guàrdia Civil, tinc un instint de mare, de protecció. Jo crec que després de parir a l'Adrià, és un instint molt animal, és un instint de supervivència, és un instint de lleó, que diria jo, és un instint de protecció. És un instint molt difícil d'explicar, però que es viu des de dins de l'estómac. Jo en aquell moment l'instint que tinc és que faig un crit, i dic, tinc la porta tancada, no puc obrir, vaig a buscar la clau, i en mil·lèsimes de segon m'adreço a l'habitació de l'Adrià, el desperto sense fer cap mena de soroll, no intercanviem més que la paraula de dir, Adrià, està la Guàrdia Civil a la porta i et venen a buscar. S'aixeca del llit amb una regulada, no intercanviem cap paraula més, no fa bossa, no fa maleta, no es vesteix pràcticament, es posa unes bambes i unes malles que tenia allà a sobre, perquè el dia abans havia anat a córrer, per dir-vos que no es posa ni una samarreta. Val? Obrim la persiana del balcó i salta pel balcó. Salta pel balcó, vivim en un entresol, i bueno, en aquest moment doncs, salta pel balcó, ni un petó, així és com va marxar l'Adrià. I a partir d'aquest moment doncs, jo de seguida me'n vaig obrir la porta perquè me la tiraven a terra. Quan obro la porta vaig veure l'Ariet, que és la peça aquesta metàl·lica que tira la porta a terra, allò que es veu a les pel·lícules, que et sembla que de vida real aquestes coses no passen,
el que sol passa a casa nostra, i van entrar, van començar a escorcollar, bueno, aquí ara potser no em voldria allargar, no, no crec que calgui que m'allargui amb això, però penseu que en aquell moment la consciència era de, això, del llamp al cap i el begutori. L'estratègia judicial em posa els papers a la mà, els quals no puc llegir-ho perquè no puc llegir-ho, no, no sóc capaç de llegir allò que hi havia en aquells papers, però hi ha una cosa que sempre m'ha sorprès molt, que és la capacitat de la ment humana de filtrar. Jo passo la vista per sobre els papers i no puc llegir res, però la meva ment llegeix tres coses. Llegeix Audiència Nacional, llegeix el nom de l'Adrià, Adrià Carles Cotarrés, llegeix Orden de Registro y Detención i llegeix Terrorisme, Rebel·lió i Sedició. Aleshores, jo penseu que el filtratge que fa la meva ment d'aquestes paraules, li durant molt de temps aquest paper, com us podeu imaginar, no el vaig poder tornar a mirar, però quan el vaig anar a mirar jo pensava allò hauria d'estar subratllat o hauria d'estar en negreta. No, no, era formava part del text, però també em va filtrar això. Bueno, es va produir l'escorcoll, va ser un muntatge impressionant, mitjans de comunicació estaven a la porta de casa nostra, estava el carrer totalment tallat, a casa nostra van arribar a entrar més de... Bueno, va haver-hi un moment que els vaig contar perquè vaig pensar d'això un dia no hauràs de parlar, no? D'això un dia no hauràs de parlar. Vaig contar que va haver-hi un moment que jo crec que hi havien entrat 13 i 15 guàrdies civils armats a dintre de casa nostra, amb fusells, amb armes, i buscaven la prova del delicte, buscaven, però evidentment el que van buscar no ho van trobar-ho. Se'ns van emportar tot, targetes de memòria, càmeres de fer fotos, mòbils antics, ordinadors, de tot, de tot, de tot. Aquest és el moment dels fets, 10 d'abril de l'any 2018, a partir d'aquí doncs us podeu imaginar a nivell de família el que això representa, a nivell d'entorn el que això representa, i ell marxa, estem molt de temps que no sabem res d'ell. Perdoneu, però és que quan explico això encara que fa estar a punt que sigui que faci un any, doncs costa una miqueta. Ell marxa, estem molt de temps que no sabem res d'ell, ell resta amagat, no sabem, ni volem saber, ni em pregunteu perquè no sé res, ni vull saber, no sé res, no sé què va passar. Arriba un moment, a cap de temps, que ell traspassa la frontera i ho sabem. Val? El desig de la família en aquest moment era que no s'entregui, que no s'entregui perquè sabíem que si s'entregava la probabilitat era altíssima de que anés a presó. Ell ara perfectament podria estar a la presó. No podem tenir una prova escrita, però tenim evidències claríssimes que podia estar a la presó. Els dies posteriors a l'entrada del domicili, el nostre municipi és Esplugues de Llobregat, va estar assetjat, ens van perseguir, ens van interrogar, el buscaven, se'ls havia escapat. Es van donar compte que se'ls havia escapat quan van entrar a la seva habitació i es van trobar el mòbil, la cartera i les claus. En aquell moment es van donar compte que hi havia un llit desfet que encara estava calent i en aquell moment es van donar compte que se'ls havia escapat davant del nas. Dit això, què es va endur l'Adrià? Re. Què va preveure l'Adrià? Re. No penso que en aquell moment no pensés ni en exili. Va ser un instint de supervivència, pur i dur. Un noi de 25 anys, ara ell viu a Brussel·les, està bé, tindrà el que cap, i si em permeteu, us llegiré un petit escrit. Que és com un intent de sintetitzar, val? No es ve gaire. Segle XXI, Europa, Catalunya, Esplugues, 10 d'abril del 2018. Brutalitat, desproporció, manipulació, assetjament, escorcoll, intent de detenció, guàrdia civil, cares tapades, passamuntanyes, fusells, terrorisme, rebel·lió i sedició, mitjans, xoc. 25 anys, innocència, activisme social, valors, joventut, ideals, món més just, compromís, justícia, pacifisme. No menjar en pareu, instint de supervivència, uns segons, el salt pel balcó. Fugida, perible, pors, pànic, situacions límits, amagats, que no l'agafin, no m'entrego, solidaritat,
suports, silencis, plors. El poble en peu. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Mobilitzacions. Aviat volem a casa. Replegament, dolor, família, amics, entorn. Perplexitat, somni, ens despertarem. Surrealisme, no despertem, no notícies. Passa frontera, alleugeriment, seguretat, retrobament, alegria, fortalesa, abraçades, nova etapa. Exili, Bèlgica, Brussel·les. Segle XXI, Europa. Exili? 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 Tornar a néixer, ens reinventem. Comencem de zero. Nu, desplomat, res conegut, ningú conegut. Noves llums, nous colors, noves clarors, noves olors, nous sabors, nous sons, noves robes, nous menjars, nova casa, nous carrers, nova llengua, nous horaris, nous hàbits, nous costums, res conegut. No m'he acomiadat de ningú, vull tornar, no puc, no ho entenc. T'enyorem molt, Agri. M'arrelo, alhora em desarrelo. No hi ha punts de referència, no hi ha un marc mental previ. Fins quan? Fins quan? Estem bé. Malgrat tot, malgrat tot, malgrat tot.